Esencialismo estratégico y paella. Bueno, esencialismo estratégico es un término acuñado por Spivak para hablar del nacionalismo de los pobres, ¿no? Como dicen los post-hol. Y nos ha parecido interesante, nos ha parecido que venía al pelo, como se dice, porque tenemos aquí un conflicto sobre lo que viene siendo la paella. Entonces tenemos un señor que viene de Almansa, como todos los males, y nos está poniendo guisantes en la paella. Y claro, no nos parece bien, porque en un mundo en el que somos revolucionarios en demasiados aspectos, un poco de confort, un poco de conservadurismo en la paella nos parece reconfortante. ¿Qué es horchata? ¿Horchata? ¿Qué creo que es? Tin, tirin, tin, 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 tin. Tin, tirin, tin, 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 tin. Y es de chufa. Yo hablo de grupos. Pues es un grupo de música. Es el grupo que más me gusta. Es una forma de vivir. De una jornada de grupos, de una generación de grupos. Es la música esta que t'allís ballar y pasarte bé. Es música valenciana que no es un rollo. Y es... ¡Festa sí! ¡Y lluita també! Con la que comparto inquietudes ideológicas, comparto actitud. Però té clave en contingut, no? És important per a la cultura popular valenciana, però també per a la cultura popular global. Horchata es para mí el punto de conexión con ese tipo de música y con esa generación. Catalunya tenen a Serra, així tenim a Serra. Sí, sí. Intenta no mullar-se en ningú, però prendre sempre una posició musical i de discurs i sobretot de pràctica política al voltant de la música. I horchata podria haver sigut qualsevol cosa que no fos un grup. Com en el reggaeton. Tu, catu, catu, catu. Suavecito. O sea, contingut canyero, polític, que te fa pensar. Això diu que van Mike D de Beastie Boys i Chuck D de Public Enemy. Van caminar pels camps de cotó de Detroit i de sobte s'agatxen i veuen un camp de xufes. Agafen una xufa, l'apreten, se la mengen i fan això és horchata! I ahí van néixer Horchata Sound System. Horchata és un grup que té més d'una dècada. Y los conocí porque actuaban en la plaza del 15M. L'inici d'Horchata és més rabero, és més sense escenari. Los vídeos de horchata me parecen todos... Tiene un punto súper fresco, bizarro. Recupera també com pràctiques col·laboratives i ho fa d'una forma, diguem, com diríem, des de baix i per als de baix també. Tot el rato. Pues que no hacen una música en concreto, o sea, tiene influencias de toda la ruta del bacalao, ellos hacen también hip hop. Me gusta mucho esa vertiente un poquito más rockera, más bestia que tienen en plan hardcore. Máquina total 5. No sé, molta mescla de ritmes i molt reggaeton. I horchata és sempre una discussió en marxa entre... que sembla molt a la discussió de com fer la paella. Quan algú està fent la paella i comença, va, què posem? Sempre tot el món intenta generar el conflicte. D'alguna manera hi ha un conflicte amable que s'entén com una festa igual i que tot el món vol col·laborar o ficar mà en la paella. I la gent diu, la xoqueta, carxofa. Però al final hi ha un saber fer que no
no és solament escrit, sinó que és també d'alguna manera construït i entès entre tots i fet entre tots. I això me sembla que Horchata el que fa és agafar, diguem, no les arrels, sinó les tendències o els fluids que li venen del voltant del context. Horchata som tots i totes, i el que fa és fer-ho d'alguna manera divertida i concretar-ho en una pràctica i ficar-ho en el temps que corre. I no sé si els joves s'han quedat en el grup, no, de moda, diguem, no? En el guai d'ara, en el que mola, el cap de concert, igual no han replegat aquesta arrel més popular, no? Més de, no sé, de Llavecento, de Pedra, Papel y Tisora y... No chorres fuera con la cuchara, haz el favor. Que todo lo de la paella vale. Aquí no tiramos ni una gota.